Vaig començar d'una manera accidental a fer escenografia perquè en realitat jo estudiava arquitectura i l'escola d'arquitectura aquells anys era difícil, era minsa, era molt polititzada, el qual estava molt bé, vull dir, passava més temps fent assemblees que estudiant l'arquitectura i les possibilitats de l'arquitectura. I llavors, a través d'un mestre que vaig tenir, una persona referencial, que va ser l'Emili Teixidor, em va dir: hi ha una nova escola de teatre, que no és l'institut, estem parlant encara dels anys del franquisme, que obre una escola de teatre que dirigia la Maria Capmany, el Muntanyès, la Rebo d'ella, i hi havia la disciplina de escenografia. Llavors, com tantes vegades he explicat, jo vaig anar a aquesta escola, jo treballava, estudiava arquitectura i treballava en una empresa fent estants per fires, etc. I la persona que dirigia l'escola, tenia com 17-18 anys, era el Fabià Puigcerver, el que dirigia la disciplina d'escenografia. I el més curiós és que era l'únic alumne que es va matricular amb escenografia. Aquesta escola va ser càntera al Teatre Català de la postdictadura, és a dir, ja estava en Lluís Pasqual, l'Anna Lizaran, el Joan Font i tants d'altres, però jo era l'únic estudiant d'escenografia. I el Fabià Puigcerver em va dir, escolta, vine a mi com d'aprenent i fer les classes històriques del teatre, més. I aquí va ser l'inici d'una amistat i d'un aprenentatge. L'any 87, quasi 20 anys més tard, em va trucar Lluís Pasqual a Nova York per col·laborar amb l'obra teatral al Público de García Lorca. Curiosament, 10 anys abans, l'any 77, jo estava a Mèxic, i quan vaig arribar a Mèxic vaig aixecar al dematí amb això del canvi horari, molt de veritat. I vaig anar a passejar i vaig entrar a una llibreria i em vaig trobar un llibre. I aquest llibre era un llibre que es va publicar amb l'editorial mexicana, que era una obra inèdita de Lorca. I em va sorprendre saber que hi havia un inèdit de Lorca, no? Era amb el títol del Público, i el vaig llegir. I em va fascinar. I vaig pensar, quina sort que pugui muntar aquesta obra perquè és una cantera poètica i plàstica. Però a l'hora d'interpretar l'obra, no? És molt curiós perquè hi ha molts detalls propis del surrealista, no? Com el que diu: un hombre y una mujer que se enamoran. Romeo puede ser un ave y Julieta puede ser una piedra. Romeo puede ser un grano de sal y Julieta puede ser un mapa. Clar. Tot això. És a dir, jo em vaig... És a dir, no t'ho explicaria, això ho dic amb modèstia, orgull també, això seria idiota. Si jo vaig submergir-me profundament amb la poètica de Lorca, vaig estudiar a Lorca. Però vaig estudiar perquè era un plaer. I al moment que vaig estudiar a Lorca em vaig donar compte que Lorca també era un gran dibuixant. Però Lorca deia: quan tinc problemes en escriure un poema, els dibuixo. Hi ha molt. Inclús quan diu lo de les... Es muy curioso, ¿no? Cuando digo, para que sepa la verdad de las sepulturas con focos de gas y anuncios. Teatro bajo la arena, això és el teatro bajo la arena. Sí. Es el teatro sin máscaras, es el teatro, la verdad de las sepulturas es la verdad que está enterrada. No el enmascaramiento del teatro, fuera las máscaras. Romeo puede ser Julieta y Julieta puede ser Romeo. És aquesta distinció, els límits es fonen, i l'amor, clar, perquè finalment el Público, com Viaja a la Luna i Parla de Nova York, també és una reivindicació de l'amor amb llibertat fora de qualsevol visió monolítica i repressiva. És a dir, d'alguna manera hi ha una reivindicació de l'amor homosexual. Que es pot veure també en el Viaje a la Luna, no? Que vas fer el personatge, inclús el protagonista, no deixa potser de ser... Si deixes això de banda, no s'entén res. Frederic, Esperando Godot, de 1999, que vas fer la escenografia pel Teatre Lliure amb el director Lluís Pasqual. A l'hora de fer aquesta escenografia, et vas preguntar qui era Godot? Ui, mai. Jo d'entrada no faig escenografies, no faig decorats.
fa espais escènics, sempre i quan sigui una aventura amb un company de viatge, que sigui un interlocutor, no faig encàrrecs, l'obra tenir una dimensió poètica que m'estimuli, no? Mai he fet una obra de teatre que no hi hagi un arrelament o un interès profund, no faig per encàrrec, ja són obres fantàstics que ho fan d'una manera professional i quan fer una i l'altra no, jo si no tinc un ancle on... O sigui que ja et vas preguntar abans qui era Godot, no, a l'hora de fer l'obra? Evidentment, sí. Ningú sap qui era Godot, encara l'esperen, però va ser de les experiències més interessants que he fet amb teatre, esperant Godot, per molts motius, entre d'altres, i vull fer un homenatge perquè feia amb una actriu de primera, que era l'Anna Lizaran, en aquells moments, els dos personatges de Vladimir i Estragó. Però com fos, després perquè amb el Lluís també hem fet el públic, són col·laboracions molt puntuals que hem fet, però sempre aventures fantàstiques, i perquè jo crec que si hi ha una obra referencial del segle XX teatralment és Esperant Godot. I a més, perquè fa 3 setmanes d'aquest mes de juliol del 2014 que estem fent aquesta entrevista, vaig estar a Nàpols estrenant un altre Godot, que és Final de partida, dirigit de nou a Lluís Pasqual, és a dir, que hem retornat a Beckett amb una altra obra que és fonamental, no? El teatre del segle XX té pilars esplèndids, i l'altre pilar del teatre del segle XX és Final de partida del Godot. El Beckett. Per ell cada obra és una frustració. És una cosa que visc. Però visc sincerament, i és una meravella, però això és maduresa per mi. No hi ha cosa més sinistra que l'artista que viu amb el cofoisme. I n'hi ha, no? Aquests artistes que van amb una careta de folls i de l'èxit i de l'or i del mercat. Jo cada vegada crec, i això ho dic sincerament, crec que cada obra és una frustració que convida a fer una altra que té la seva frustració. I qui negui això és un desertor del món de la creativitat i de l'art. Deia Bach que el primer que s'havia d'emocionar amb les seves obres era el propi artista, abans d'emocionar el públic. Potser també... Però jo no parlo solament d'emoció. Sí, no solament que forma part d'inconformitat. De la manera de contemplar una obra, l'emoció no la pots deixar de banda, però no és l'única clau. Sí, tu et vas descobrint amb l'obra, no? També. Et vas descobrint a tu mateix amb l'obra. Que et fa descobrir constantment, no? Sí, però el que queda encara. Perquè, curiosament, quan més em descobreixo, més dubtes. Però, bueno, això està bé. És dir, jo crec que el procés creatiu és un procés d'acumulació d'interrogants. De tant en tant una resposta. Amb aquest obelisc hi ha un segment d'història d'aquest país que, curiosament, coincideix amb el que va viure l'Espriu. La república, la dictadura i la monarquia. I així, intuïtivament, el que hi ha que fer és un gest. Ja no hi ha construir, ja prou contaminada de coses de la ciutat. És un gest, traiem aquest obelisc i ha viscut prou, i ha tingut una transformació al llarg dels anys, deixem-lo com segment d'història decent sobre la gespa dels jardins Espriu, com un homenatge a Espriu. Utilitzes molt els ulls en la pintura, en l'escenografia, en l'arquitectura i per pintar, clar. Vull dir... És dir, sí, per això és... Hi ha molts materials, passa que hi ha un projecte que sí que ha de ser com una mena de celebració de la mirada, que és que la casa d'un edifici es mira, no? Es miren totes les metàfores que pot tenir això. Jo crec que era un moment que estarem invadits d'ulls, càmeres que es miraran. Però no entrarem en això. Jo el que tenia era de trobar una solució, una façana nova, amb un carrer que era important, com a vial, que era el carrer Condal de Barcelona, que porta de les Rambles, Pau Clarís, etc. I que si no la gent s'hagués trobat un mur que el que hi ha a sobre, no? I llavors van dir, solució, un artista que pinti, no? I vaig dir, no es tracta de pintar, es tracta de crear un joc d'ombres que succeeixi
una part performativa de l'arquitectura, que és una cosa que m'interessa molt, donar l'animació performativa, on la gent no pensa en el mur, sinó com una història que els supera. Tant que quan arriben al mur, arriben, fan així, buscant el mòbil i fan una fotografia, pensant que són els primers que fan la fotografia, i cada dia 100-600 de persones que fotografien aquest mur d'ulls. No? I el que fan aquells ulls és crear unes ombres, és d'un moviment que desfà el pes mastodòntic de la façana. Tu dius que hi ha una referència a Méliès. Bueno, sí, perquè el cine tenia 4 dies quan Viaje a la Luna. És una pel·lícula muda. Sempre he dit que és una pel·lícula muda que parla per si mateixa, però és una pel·lícula muda, el guió de Lorca. No hi ha diàlegs. Era l'inici del cinema, però curiosament el Lorca, el seu guió, parla de colors. Parla de colors i tot el que era el cinema, que diu pantalla azul, clar, que hi ha una ànsia de color, no de color com en tema de quadricomia, però sí de virats a color. Però dit això, això és una cosa anecdòtica i una cosa important. I que això, sens dubte, és dir, veig a Viaje a la Luna té més que relació amb Méliès, té relació amb una altra pel·lícula contemporània del mateix any que es va escriure Viaje a la Luna, que és una pel·lícula cabdal del segle XX, que és un perro andaluz. Hi ha elements molt lorquians, no delineants, que surten perquè estan en el poeta de Nova York i fins i tot estan amb l'obra poètica de Lorca, que utilitza Dalí, com les formigues, però estan en l'obra de Lorca, com la lluna se parte y aparece un dibujo d'una cabeza que vomita. Bueno, amb el per andalús teniu el tall de la lluna. Hi ha un diàleg, curiosament, desconeixent un i l'altre el guió. És fantàstic. I llavors, amb tot aquest material jo tenia que ser respectuós, no podia entrar a l'estupendo i capgirar tot. I llavors, el que he dit a l'inici de la conversa, jo tenia que ser fidel al guió perquè el guió tenia una dimensió poètica. I llavors el que vaig fer és trobar les entranyes poètiques de la pel·lícula, aprendre-les, tornar a tancar i fer-la. És a dir, jo, finalment, el que vaig ser és ambaixador d'un guió, d'un poeta, a la pantalla. A la pantalla, que finalment és una gran metàfora de la pantalla, és la lluna, no? Perquè si hi ha una gran pantalla de llum, és la lluna. Parlant d'això que et deia que eres un romàntic... Aparentment és comèdia, però no ho soc. És pura... No ho soc. No ets un romàntic? No. Bueno, a Aullidos hi ha un pla, jo crec que el primer gran pla, que és una obra mestra de la història del cinema, és un pla d'en Griffith de 1912-13, de la massacre, que hi ha un paral·lelisme entre la mort del personatge principal, que representa el General Custer, que no és perquè no és la història aquesta, que s'apaga una espelma. I tu a Aullidos fas un pla idèntic amb el mateix fos i amb la mateixa duració. És possible que sigui una coincidència, no? Però... Ara que no sé ningú i que estem tu i jo, és pura coincidència. Seria pedant dir si és un homenatge que faig amb el Griffith. Pura coincidència, és més. Si és que en pintura he viatjat, he fet milers de quilòmetres per veure museus de pintura. En cinema, que veig molt cinema, tinc més limitacions, no? Soc d'aquesta generació que el vídeo ens ha arribat tard. Teníem que anar a filmoteques, a cinefòrums. La possibilitat que hi ha de tenir a l'abast tot el cinema, per això segurament no és excusa de res, però sí. És a dir, no situo aquest pla del Griffith i no cabe que hi hagi, però és pura coincidència. També és un guió on fa referència a la lluna, curiosament, perquè és la protagonisme, és la lluna. Per això jo sempre parlo de les 3 llunes, com un tríptic lunar, que és un homenatge al cinema i que està descrit per una persona que va tenir una aproximació, vivia dintre del feix de la llum del projector, que era amb un llibre memorable escrit a Cuba quan feia de crític cinematogràfic, que es deia Un oficio del siglo XX, perquè clar, un oficio del siglo XX perquè no hi havia abans aquest ofici abans del segle XX, que és crític cinematogràfic, que va ser el Guillermo Cabrera Infante.
i que a més sorgeix a Londres veient ell Viaje a la Luna i pensar, no, pues sí, em va donar aquest guió. Llavors tu entens el cinema com un altre art, no? Com una cosa poètica. Jo sempre he dit, sí, a mi m'interessa el cinema poètic, és a dir, jo, sí, les pel·lícules, excepte la darrera que he fet, que és un diàleg entre dos tortugues, una pel·lícula, un guió que en realitat no és un guió, és un sainete, que ja en diu un sainete ibérico del Juan Guidisono, excepte aquesta que es diu Memòries de Tortuga, que és un diàleg pur de dos tortugues grans que es troben després de dormir 50 anys i s'expliquen la vida. Bé, a part d'aquesta, tot el que he fet és mut. M'interessa que al cinema la força estigui amb l'imatge, no amb el diàleg. Ho deia en Chaplin també. No sé això. Veus? Sense voler ser un romàntic, no? Soc Griffith, soc Chaplin, après la letra, que diuen, no, va. Sí, no, de fet sempre m'ha vingut al cap el James Van Mayer. Home, el Mayer, jo a James Mayer vaig conèixer personalment. Els 10 dits. Sí, el James Van Mayer hi vaig conèixer personalment i sí, és un... El que passa que hi ha una estètica que jo vinc d'una altra cantera, és a dir, tinc una curiositat per... És com els Coen Brothers que vaig conèixer, han estat aquí, els